Estan farts de no saber per què el tren torna a arribar tard? Doncs prenguin nota si són usuaris del servei de Rodalies. Acaba de néixer Rodalia.info, un complet servei d'informació que utilitza els avantatges de les xarxes socials i la col·laboració dels mateixos usuaris per seguir, al minut, qualsevol incidència ferroviària. El funcionament és senzill. Qui té una incidència pot, en el mateix moment, comunicar-la a través d'un missatge a Twitter i automàticament es reflecteix al web i la reben els usuaris que s'han subscrit en el canal d'informació d'aquesta línia. Rodalia.info és una iniciativa del badaloní Roger Malció, un jove estudiant de Ciències Polítiques. I justament aquesta setmana s'ha posat en marxa també la web oficial rodaliesdecatalunya.cat, que ofereix informació d'horaris, itineraris, tarifes i descomptes i de les incidències de les diferents línies. La web incorpora un formulari electrònic per enviar queixes o fer consultes i fins i tot sol·licitar la devolució express. També hi ha l'opció de rebre alertes per SMS. I ara accelerem per parlar de Fórmula 1. La temporada acaba de